Sí, és un element imprescindible per a poder assolir les ciutats sostenibles i resilients del futur, bàsicament perquè permet incorporar tot un seguit d'estratègies basades en la natura que aporten tant a nivell de ciutat com d'edifici un munt de serveis ecosistèmics, de beneficis, com per exemple la reducció de l'efecte illa de calor o per exemple el control de l'escorrentia urbana. També permeten suportar tot el que és la biodiversitat. Tot el sistema d'infraestructura verda urbana hauria d'estar incorporat, prioritzat fins i tot, en el que són els nous models de planificació urbana. També contribueixen amb beneficis per al mateix edifici, com poden ser l'aïllament tèrmic, l'aïllament acústic, entre d'altres. En un context de construcció sostenible, en el qual els edificis haurien de ser entesos no com un objecte, sinó com un procés, té sentit poder integrar aquests sistemes constructius que el que permeten és integrar vegetació que està proveint beneficis al llarg de tot el cicle de vida de l'edifici i, per tant, sí té sentit integrar-los, però sempre pensant tot el cicle de vida de l'edifici. Que s'hauria de destacar que tots els tècnics involucrats en el procés tant de disseny, d'implementació i de manteniment d'aquests sistemes constructius integrats als edificis, de cobertes i façanes verdes, haurien de tenir uns coneixements i una formació que permetés poder treure el màxim rendiment d'aquests beneficis. Sí, aquesta coberta verda està feta amb un sistema multicapa, que els sistemes multicapa són sistemes que intenten imitar els horitzons naturals, el terreny natural. Cada capa compleix una capa de protecció de la impermeabilització, una capa que és el drenatge de les aigües de l'escorrentia, un feltre, un substracte tècnic de coberta verda i després hi ha la vegetació i el reg. Aquests sistemes els hem de deixar d'entendre com sistemes de jardineria tradicional implementats a l'edificació. Per tant, podem considerar que els agents que intervindran en el procés d'edificació, com poden ser aparelladors, arquitectes tècnics, etc., comencin a considerar aquests sistemes com sistemes constructius com el que pot ser una façana de doble pell tradicional o com pot ser una coberta tradicional plana acabada amb grava. Estaran involucrats, per tant, en la dinàmica tant energètica com hídrica que pot tindre un edifici, el qual ens proporciona serveis ecosistèmics o multifuncionals a l'edificació i, a més a la ciutat. Bé, el manteniment d'aquests sistemes és molt variat, o pot ser molt variat. Per què? Perquè tenim diferents tipologies de sistemes. Tant en façanes com en cobertes vegetades, aquests sistemes poden ser més intensius o més extensius, és a dir, amb un manteniment molt més baix. Les persones o els edificis que rebran aquesta infraestructura verda al seu edifici, sigui coberta o façanes vegetades, han de ser molt conscients que treballaran amb elements vius a partir d'ara. Per tant, comportarà un alt manteniment o més manteniment, per dir-ho així, si són sistemes intensius, com pot ser una façana com aquesta, o sistemes més extensius, els quals, amb visites puntuals, manteniment preventiu, que es podria dir, de jardineria molt bàsica, es pot fer una supervisió i control molt més senzill. Pel futur d'aquests sistemes i per la
bona adaptació a les ciutats i als edificis, això passarà també una miqueta pel tema del control intel·ligent, implementar i carregar de tecnologia aquests sistemes de manera que a nosaltres ens facilitin i ens redueixin aquestes tasques de manteniment a la vegada que ens promouran el control de tots els beneficis que ens poden proporcionar. Per tant, un futur important passarà per això, per tecnificar-los encara molt més a nivell de sensorització. Bé, el futur d'aquests sistemes pensem que passa per dos punts claus. Un d'ells és la formació del personal que l'ha d'instal·lar i l'ha de mantindre, i el segon punt clau important, a part de la formació, com he comentat, és el fet de tecnificar-los altament. Què significa tecnificar-los altament? Significa que nosaltres puguem saber el que li està passant en aquests sistemes vegetats, tant en cobertes com en façanes, en cada moment. Quan els hi faltarà aigua, quan els hi faltarà nutrients, sempre tindran unes necessitats. I sempre per estar al 100% i tenir una resiliència, és a dir, que perdurin al llarg del temps amb les òptimes qualitats, aportant-nos els múltiples beneficis constantment, aquests sistemes han d'estar constantment monitoritzats i detectar en el moment que falle per tenir una ràpida resposta i poder intervindre d'aquesta manera a la seva perdurabilitat i a que sempre estiguin aportant el 100% del que s'espera d'ells. Sí, bàsicament el sistema es compon per diferents capes. Una d'elles és la capa frontal que esteu veient, que és una capa d'un agrotextil on es fiquen les butxaques amb substracte, i després va un sistema, una tercera capa, amb un panell on és estanc, és totalment impermeable, i llavors el sistema conté un sistema de reg per exudació on homogènia el sistema del geotextil perquè es reguin totes les plantes. N'hi ha un programa, n'hi ha un software connectat amb sensors on ens avisa de les incidències, tenim una informació vital i fabulosa per fer un manteniment predictiu i preventiu.